Bon dia des de Rubí, són les 12 del migdia i ara us informarem sobre el més destacat de l'actualitat. El desconfinament que té previst en Pedro Sánchez contempla l'obertura de teatres, cinemes i sales de concerts el dia 25 de maig, sempre i quan les províncies compleixin els requisits de sanitat. Tot i això, Sánchez encara no ha detallat com serà la nova normalitat un cop s'hagin acabat totes aquestes fases. Com abans ha indicat el govern, hi ha diverses fases dins de la desescalada. Una d'aquestes ja l'hem passada i s'anomena fase 0, a la qual llibreries, dentistes, òptiques i perruqueries han pogut tornar a obrir les portes, però sota unes condicions estrictes de seguretat. Professionals i federats han pogut tornar a practicar esports individuals i ara ens posarem en contacte amb una d'aquestes esportistes que ha sortit a córrer aquest matí. Pues yo he salido a correr esta mañana, que me dio un poco el aire, y de momento yo creo que la situación pues va bastante bien. Cada uno va a su rollo, hay poca gente, o sea que yo creo que està bastante bien. Gràcies per les paraules i continuem. Després de la fase 0 vindrà la fase 1, que prendrà acció l'11 de maig. En aquesta s'obriran de manera limitada museus i biblioteques. Els rodatges de pel·lícules i sèries de televisió podran continuar i actes culturals de menys de 30 persones en espais tancats i de menys de 200 a l'aire lliure es podran celebrar. No ens oblidem dels gimnasos, que podran obrir les seves portes encara que només per activitats individuals o amb cita prèvia. La fase 2 vindrà després, el dia 25 de maig, amb l'obertura de cinemes, teatres i sales de concerts. Les visites a monuments, sales d'exposicions i sales de conferències estaran permeses, com també els esdeveniments de menys de 50 persones en espais tancats i de menys de 400 a l'aire lliure. A partir d'aquesta fase, els casaments es podran celebrar, però només podran assistir un terç dels convidats. Finalment, la fase 3 arribarà l'11 de juny, permetent que parcs temàtics i places de bous obrin. Els esdeveniments en espais tancats i amb menys de 80 persones es podran celebrar, com també els actes i espectacles culturals amb menys de 800 persones en espais oberts. La gent finalment podrà anar a la platja, sempre i quan respectin les condicions de seguretat i de distanciament. Si tot va bé, es podrà anar a treballar amb normalitat, sense haver de fer-ho des de casa. Ara continuarem al Telenotícies amb un tema mundial i ens posarem en contacte amb el Marc González de Londres, que ens posarà una miqueta al dia sobre la situació actual de contaminació. Hi, I'm Mark. I'm the partner of Miriam in this program, and I'm going to talk you about the relation of the COVID-19 and the contamination nowadays. So let's start. As you know, all the people in this world is confined, is at home, is in quarantine. And the result of that is that the industry stopped and the transports stopped too. The atmosphere, because of that, the atmosphere is getting cleaner. The emissions of greenhouse gases or toxic gases stopped, so it's getting cleaner. We can prove that, we can see that in big cities like in London, New Delhi, Paris, Madrid, Barcelona. It's amazing how the fog that they usually have, these cities, it disappeared. It's amazing. One case that it's very similar happens in Venice. Venice is a very touristic place in the world, but with the COVID-19, there's no people over there. There's no boats over the canals or motor boats over the canals. There's no movement over there. So in the canals, it has grown life. It's amazing. Look at the images or videos. They are fishes, jellyfishes, dolphins in the canals of Venice. It's spectacular.
I'm going to leave you a reflection for you, Miriam, and for the audience. Those results happened in 1 month and a half or 2 months. What if we stay at home for 1 year, 2 years? How the atmosphere would change? What do you think about, Miriam? Doncs moltes gràcies, Marc, i jo la veritat crec que seria molt espectacular el que podria arribar a passar, des de tenir una atmosfera molt més pura i respirar un aire molt més net, fins fer que menys persones morissin a causa de la contaminació. La veritat és que és un tema molt interessant, però ara sí ens hem d'acomiadar, ens veiem demà a la mateixa hora. Bona tarda!